Bon dia a tots i benvinguts al nou episodi de Casa Nostra. ¿Cómo estás, Miguel? Una semana ¿Qué sí. pasa, Vicente? Otra semana aquí viviendo. Increíble, això, Afortunadamente. Bueno, ¿Cómo sí. estás? Bé, molt bé, tio. Pues estic bé, la gent Sí. se... Yo te digo la voz bien. Ya, es que el resfriado hace que... ¿Tienes voz de presentador de televisión? Uf, tengo que calentar un poco ya. Jo estic esperant que em facin una oferta. O sea, és com la pija i la kinky, tio. Conforme algú mos tenga un sobre, se venem. A mí, mientras venga dinero. Yo, mis ideales. Quizás va a sonar un poco mal, pero depende de la cifra, puedo decir una cosa u otra. Bueno, és el més intel·ligent avui dia. Exacto. Està la cosa un poc mal. Però... Exacto. Mira, m'ho va el pelo pel tema que anem a tractar avui. Que és Sí? un tema de diners. Avui anem a parlar de... Grandes superficies. De titos, de grandes superficies y comerç local. O sea que... Tenemos mucha caña para dar. La Quizás veritat, alguien hoy sale escocido, ¿sabes? la veritat és que sí, perquè estàvem així, Miguel i jo, preparant el programa i la veritat és que la tonteria hem tardat una hora i mitja en preparar el programa d'avui, La tonteria de... Si solo estando aquí, luego ya en nuestras casas y tal, noches sin dormir. Vinga a queixar-se, vinga han hagut insults i tot, però... No, es que ahora desarrollaremos un poco más, pero a mí he visto cosas que se me han inflado un poco los huevos. Bro. A ver, con todo el respeto, pero se me han inflado los huevos. ¿Sabes? Bueno, ahora lo comentaremos. Bueno, introduce si quieres un poco el episodio, Vicente. Sí, pues res, pues, a veure, la idea d'avui és parlar sobre un poquet el comerç local, no? Aquesta dicotomia entre les grans superfícies i pues, el comerç més de tota la vida, i comentar un poc un recorregut històric, no? En principi, com el que n'hi havia en Llíria abans, com va ser la plegada de les grans superfícies així, i avui en dia, i ja després passar a avui en dia com estan les coses, no? Realment la gent de Llíria què opina, si preferís tirar més cap a un comerç de grans superfícies, si preferís anar a comprar el dia a dia, aquest tipus de coses. I després ja pues, comentar, passant d'això, el paper de la Federació de Comerç, el nostre poble, pensa que és un actor important i que la rellevància que té avui en dia i la que pot aplegar a tindre. I ja per últim pues, un poc comentar iniciatives, idees, un poc més de tertúlia. ¿No? Sí, y al final yo creo que también, aunque nos vamos a centrar en Llíria, obviamente va a ser imposible salir un poco a nivel de una escala mayor sobre los cambios en el comportamiento del consumidor y la globalización, todo lo que conlleva. Totalmente. Porque, claro, es que esto tiene que no solo que ver con Llíria, sino a nivel también nacional e internacional, que todos, pues al final las grandes empresas pues se van adueñando un poco de lo que es pues todas las regiones. Y bueno, ahora debatiremos un poco cómo afecta a los pequeños empresarios, claro. A los pequeños comercios. No podem parlar al final de comerç local sense parlar amb una visió global. Perquè està bé que, sí, és veritat que ens centrarem en casos concrets i en l'àmbit de Llíria, quan parlem de l'àmbit local, però clar, o sigui, per exemple, la competitivitat és a nivell global. Avui en dia en el món que vivim globalitzat i intercomunicat i que com es diu? Deslocalització. Si no comentem això estaríem fent un poc de fal·làcia. Aleshores, doncs, bueno, comencem un poc en desenvolupament històric. Així en Llíria tota la vida ha sigut per res. O sigui, un poble de ciutat de províncies, per dir-ho així, xicoteta, on ha predominat el comerç local. I jo recordo èpoques de... O sigui, no perquè les hagi viscut jo, evidentment, sinó comentaris dels meus pares o de més, de que el comerç local tenia una predominància molt important, però, clar, no s'anem a centrar tant en indústria, en fàbrica de conserves o aquest tipus de coses, sinó més en tema comerç. Així, on vull aplegar, un poc per no enrotllar-me molt, és que la plegada de les grans superfícies a Llíria va ser un boom molt important. Però va ser un boom paper. ¿Per qué? Y es algo bastante reciente, ¿no? No es una cosa... Sí, estaríem parlant de millor dels 90... No, crec que posterior als 80. Va ser un boom paper. Per què? Perquè estem parlant de que tenies un poble en el qual el comerç local n'hi havia cert de monopoli, perquè estem parlant d'una època de que potser anar-se'n al poble del costat o a València a comprar pues és una cosa molt exclusiva, no estem parlant d'un dia a dia, n'hi hauria gent que evidentment no s'ho podia permetre i on aniria al comerç de bar de casa.
en el qual pues, es podia permetir no anem a dir manipulació de preus, però sí posar un poc els preus que volguera, que li donarà la gana, perquè al final pot fer-ho, no? Pensa, és un poc com la llei de monopoli bàsica, si tu tens un negoci d'una carnisseria en el poble. Al final no tienes competencia, tienes el monopolio de pues, las carnes, por ejemplo, que estamos hablando de carnicería. Claro, ¿quién te va a impedir posar les llonganisses a 7 euros? Claro. Pero está bien que existan también más tiendas para que se regule el mercado, ¿no? Totalment. Aleshores, la plegada de, jo què sé, no sé, el primer que va plegar va ser Mercadona, però bueno, Mercadona... És les grans superfícies, no? Va ser un boom, va bé, perquè realment començaven a aparèixer preus més competitius, més per a la butxaca de tota la gent, i també dona empleo a molta gent, que sí que és veritat que està la dicotomia eixa de dir, bueno, sí, però va fonar molt de comerç local, moltes famílies, ja, però alhora també va permetre que molta gent s'empleara en aquests oficis. Que dius, bueno, sí, ha tancat 3 o 4 tendes, però a mi ha donat faena a 100 persones. I això són 100 famílies. És un tema molt complex que anirem desenvolupant poquet a poquet. Claro, es que en el tema de las grandes superficies, lo que has dicho tú, que tienen bajo un mismo techo precios más competitivos que los comercios locales, pues este fenómeno se puede explicar en parte un poco por la economía de escala que disfrutan estas grandes cadenas, ¿no? Porque pueden permitir negociar mejores precios con los proveedores, reducir los costos por unidad vendida. Claro, pues esto se ha resultado también para los consumidores que pueden obtener mejores precios por productos del día a día. Y tú no vas a ir... Claro, si, por ejemplo, un Mercadona o un Lidl te ofrece un pan, pues, no sé, a 30 céntimos, sabes que si en la panadería debajo de tu casa te lo ofrecen al doble, el 50-60, un día está bien, pero tú es algo del día a día, todo el mundo... Bueno, tenemos mucha tradición en España en comer pan, tanto para la comida como para la cena. ¿Sabes? Pues tú no puedes hacer un precio... O sea, un precio. Tú no tienes ese poder adquisitivo para hacer frente a eso todos los días. ¿Sabes? Y más, es que también... Espera un momento, que me coloque bien el micro. Vale, perdona. También hay que mencionar un poco lo que está diciendo del poder adquisitivo y tal. En una gráfica publicada por Datadicto, que usa los cálculos propios del INE y del Ministerio de Seguridad Social, se puede observar que desde enero de 2020 hasta julio de 2023 los alimentos han subido un 30%, mientras que los salarios han subido un poco más del 10%. ¿Qué quiere decir? Que es que, bueno, se puede observar perfectamente en el gráfico, ¿no, Vicente? Que el poder adquisitivo de los españoles no va a la par que el de los alimentos, y al final, ¿qué van a hacer? Pues concentrarse en las grandes superficies porque van a poder ahorrar más, ¿sabes? Y esto va un poco en detrimento de los pequeños comercios, que es lo que está pasando aquí en Llíria, que la gente prefiere irse al Lidl o al Consum, y ahora veremos qué pasa cuando acabe en el Mercadona este gigante que están haciendo al lado del Burger King, y ver cómo afecta pues eso a los pequeños empresarios. Totalment. Perquè, bueno, per anar des del principi, clar, a nivell local, a nivell global, una gran empresa té molta més facilitat, com has dit tu, per a negociar millors preus, per a facilitats de producció, de distribució, perquè la logística que tenen és molt superior. Aleshores, què? Ens enfrontem a que el xicot a comerç, almenys de forma individual, està en desavantatge. O sigui, juga, diguem, en altres punts a favor, com més proximitat cap al client, i moltes més iniciatives més particulars, no? O més de cariz propi, que juguen al seu favor, però realment temes de competitivitat la gran empresa acaba en ells, però totalment. O sigui, no me pots comparar me'n vaig un matí sencer a comprar el que és que damunt no pots, perquè tu te'n vas, vale, vaig a comprar el pa al forn, que a mi el preu no se n'anirà molt de la barra de paga del Mercadona, perquè la gent va a buscar al final lo econòmic, i si no... Sí. Y que si no, que no se embacha molt de lo económico. Se busca la conveniencia y la variedad, que es lo que te ofrecen las grandes superficies. Claro. Jo me'n vaig al forn. Me'n vaig després a comprar
la carn, per exemple, o la verdura, i què més? És que després, claro, després si tens que comprar coses més específiques, ja no tens on anar-te'n, tens que acabar igualment en la gran superfície. Hi haurà molta gent que dirà, pues me vas directamente al Mercadona. Yo Claro, es lo que te comentaba que... El horario laboral no me permitís tampoco ahora todo el matí a comprar. Es lo que te comentaba que, por ejemplo, un Mercadona, bajo un mismo techo, puede aglutinar una gran variedad de productos y de precios competitivos. Por eso, estamos viendo un cambio en el consumidor. ¿Sabes? Históricamente, cuando has dicho antes que empezó Giria a tener grandes superficies... 90. Pues es un cambio en el consumidor que al final es que... Puc comentar una cosa graciosa? Sí. També la igualtat de gènere també té que veure així. Per què? Per què? Perquè pensa que antes qui s'encarregava històricament de fer la compra. Evidentment, jo quan dic això no me referís a que com a algo que hauria d'haver continuat així. Però històricament l'home treballava, estava tot el dia treballant i la dona tenia tot el dia per a ella per anar a fer la compra, no sé què, vale. Entonces, claro, s'afavoria, ¿no?, el dir, vale, pues jo me passé tot el matí per allí comprant, me'n vaig a este puesto, me'n vaig a l'altre, no sé què, i plena la nevera. Ara, què? No sé, ma mare, tio, no té temps ni per eixir de casa? Tu penses que té temps d'anar a 3 o 4 comerços diferents, perdre tot el matí? No. No, y en los tiempos actuales que vivimos la gente está muy ocupada, no va a cumplirse a todos lados... Els horaris laborals no permetixen aquest tipus de ritme de vida. Si és bo o mal, això ja donaria per a altre podcast, probablement altre programa, però, clar, és incompatible. I el que has dit també de la pèrdua del poder adquisitiu. No sé, puedes ver perfectamente en el gráfico que con datos del INE y del Ministerio de Seguridad Social. És una fal·làcia pensar que sí, ha pujat el salari mínim i n'hi ha molta gent que sí que es pot permetre anar més coses, però a nivell general, vull dir, els salaris... Sí, ha pujat el salari mínim en quantitat, però pensa que un professor, per exemple, o un administratiu, un... Pero es que a mí no me sirve, claro, a mí no me sirve tampoco de nada que suba el salario mínimo si al final los productos se encarecen un 30%. O sea, los productos alimenticios me refiero. ¿Sabes? Porque habrá familias que quizás, que si tienen un hijo o 2 hijos, no pueden llegar a alimentarlos de una manera adecuada a final de mes. És que és molt fàcil d'explicar. Si tu passes de cobrar 500 a 1.000 euros, dius, uau, que cobrar a 1.000 euros. Ja, pues un exemple, el cafè ha passat d'1 euro a 2 euros. La llet ha passat de 3 euros a 6 euros. Realment estàs cobrant lo mateix, perquè te pots permitir les mateixes coses. Es una falacia, es una falacia. Han subido es que... Claro, el gobierno a veces ha jactado de... Ha subido los salarios, pues eso, el sueldo mínimo y un 10% más que en 2020. Hombre, no te jode. ¿Sabes? Es que encima, si el salario mínimo siguiera... Que ahora está en 1.050, ¿no? Antes estaba menos de 1.800. Pues imagínate, si seguimos teniendo 800, 900 euros de salario mínimo y encima siguen encareciéndose los productos, es que España se va a la ruina. Claro. España y Giria, o sea, volviendo a Giria. ¿Sabes? Que tampoco Giria es el pueblo, la comunidad más rica de Valencia, ¿sabes? Claro. O sea, entonces al final el consumidor anirà on li oferisquen els mateixos preus. Qui de normal ofereix els millors preus? Les grans superfícies. I, clar, no parlem de casos particulars perquè n'hi ha gent que va, com si s'ha anat al comerç de tota la vida, n'hi haurà gent que preferirà gastar-se coses en Cal Xelvano, per exemple, o en el Guito, o anirà al forn a comprar el dolç a posta, però no és una cosa de normal. La gent anirà a fer la compra on més econòmic siga. I hi haurà gent que farà càlculs i dirà més barat anar a fer la compra sencera a un local de València que està a fer la mà, perquè compte gasolina, compte preu de compra total. I anirà. Per què? Perquè al final és que la gent funciona així, ¿no? Es conveniencia. Y aparte, además de la búsqueda de conveniencia, también yo creo que yo creo que es un factor determinante que la globalización ha desempeñado un papel bastante fundamental en este cambio de preferencias de los consumidores, ¿no? La globalización y la digitalización. ¿Por qué la digitalización? Porque la digitalización permite a los consumidores también acceder a través de Internet a productos de todo el mundo a través de grandes cadenas. Y puedes pedir, por ejemplo, Mercadona ya tiene
bueno, desde hace ya tiempo, y Mercadona de Consum tiene la función esta de que tráeme esta lista de la compra a la una a mi casa y te lo va a hacer. Es un pequeño consumidor, un pequeño comercio, perdón, eso no te lo puede hacer. ¿Sabes? No puedo hacerlo porque no se coordinen para hacerlo. Pues se podría hacer. No sé hasta qué punto... Claro, pero cuando yo hablo de un pequeño comercio, Vicente, me refiero a quizás un negocio familiar que está la mujer y el hombre, ¿sabes? En la carnicería, y si eso el fin de semana ayuda el hijo o la hija. ¿Sabes? Pero claro, tú si estás atendiendo a clientes, o sea, tampoco, quizás no te puedes permitir tener a alguien más contratado para que vaya vendiendo No, claro. O sea, me explico un poco lo que volia dir. Però antes vaig a lo que has dit tu, de que lo de la globalització també, i també a punt cultural, també és important, perquè pensa que la globalització i digitalització han fet molt de bé en aquest sentit, de que ens han aportat ferramentes molt bones per a continuar, però també a nivell cultural està afectant de que s'està perdent el comprar el dia a dia. Hi haurà gent que és que potser van comprar i diu, me'n vaig a València. Tio, a València? Vés-te'n, jo què sé, tampoc tens que anar a València, vés-te'n a Rosito, o vés-te'n a Baix, o aquest tipus de coses de un pensament, no? Que el comprar local se perd. Se perd, no? Inclús, si, és que és algo que si no se transmitís de pares a fills, és que també és normal. Jo ho pensa i dius... Vale, ¿y quién es el encargado aquí de Llíria de fomentar el comercio local? No anem a entrar en ahí, no anem a entrar ahí. Vale. Anem a esperar-se un poquet que pensen que ara podem exprimir això, perquè si entrem ahí ja se liem. A ver, puedo volver luego al tema. Sí. O sea... Però, per exemple, el que has dit tu de... El tema d'enviar-ho, a mi em pareix molt bona idea. Perquè, per exemple, vaig conèixer en un trajecte a València en transport públic. Sempre apoyant transport públic. perquè és gratuït, perquè seguís tinguent l'altre gratuït. Grande Perro Sánchez. Grande Perro Sánchez. No, ara veig Timo Puig. Això va ser Timo Puig, que consta així en este podcast. Jo m'he posat molt... Bueno, sí, vas conèixer una persona que era de Marines Vell. I ell me comentava que li eixia superbé de preu i dic, ostres, és que és útil, no? Ell, en volta de baixar, tindre que baixar a Llíria, al comerç, perquè Marines Vell són 60 habitants, tu no te pots permetre ni obrir un bar, econòmicament no renta. Entenc jo que tens que molt més rentable dir, ostres, vale, vaig a Llíria, que ir de que me duen un camió en la compra, està de meravella, està molt bé. Claro, entonces vull dir, aquestes idees són bones. I com tu has dit, un comerç no s'ho pot permetir. O sigui, n'hi havia un cas de... que a mi pareix una vergonya, de... Bueno, que va tot en esta línia de que el govern té que subvencionar-ho tot i això. No? Que eren unes subvencions que havien donat a governs locals per a que contrataran a més gent. Què passa? Els governs locals havien contratat a més gent, els comerços locals, perdó. Això parla de, crec que eren casos de València o, diguem. I la subvenció no havia plegat. Doncs hi havia comerços que s'estaven ofegant perquè tenien una persona que no la podien tirar, però tampoc tenien els diners per pagar-li. Jo penso que no és la solució per a aquestes iniciatives. Però com deia, una família que té un comerç xicotet no se pot permetre, evidentment, el contractar una persona més, perquè són 1.000 euros, que 1.050 havies dit mínim. Sí, el salari mínim són 1.050. El salari mínim, que tu dius, bueno, va, algo més per si és a jornar o li pague més hores o el que siga. Però, si tu, per exemple, te federes en més comerços i oferissis un servici d'enviament, és que no tenia per què ser de compra. És que pot ser, per exemple, de que tu tingues una almàssera d'oli o tingues un camp de taronges i dones taronges i digues, doncs mira, en la pàgina web que estigui l'opció de comprar taronges i quan això jo les duc a un punt d'entrega on siga i que el camió les repartisc. Ja està. Vull dir, tu, evidentment, un comerç a nivell particular no s'ho pot permetre això, però potser un conjunt de comerços sí que se pot permetre un camió o això que vaig a repartir d'això, fent envíos. Es una buena idea, la verdad es que yo eso no lo he visto nunca, que se haya... No, pensé que es podría hacer. A ver, quizás hay algo más detrás que nosotros no sepamos y por eso nunca se ha hecho, ¿sabes? Bueno, en alguna legislación que prohibís que pot ser. Claro, pero también es importante destacar, sobre todo en Llíria, la competencia desigual que hay, ¿no? Porque al final hay una... No es la competencia que hay entre Mercadona Consum con la carnicería Paco, por decir una, ¿sabes? No existe ninguna carnicería Paco, me invento el nombre.
Sí, Pues sí. es que la competencia no se limita únicamente a los precios, sino... No sé, por ejemplo, las grandes superficies también tienen la cierta capacidad, o cierta no, tienen una gran capacidad de invertir en estrategias de marketing a gran escala, pues yo qué sé, utilizando medios de comunicación masivos y campañas publicitarias atractivas. Claro, y al final, pues en la mente del consumidor, pues si por tú... Bueno, es que Mercadona no es buen ejemplo porque no hace publicidad por televisión. No le fa falta. No le hace falta. Pero yo qué sé, Lidl, si tú al final ves por la tele que Lidl tiene estas ofertas esta semana y que tiene a menos de 2 euros tal producto, pues a ti ya directamente tienes una idea preconcebida de que tengo que ir a Lidl porque me ofrece calidad y buen precio. Y es algo que, por ejemplo, quizás si los pequeños comercios tuvieran facilidades para, bueno, crear publicidad en redes sociales o un poco de marketing, ¿sabes? Pues quizás también llegaré un poco más al consumidor, pero eso es algo que hay que ya no incentivar individualmente, sino una federación, ¿sabes? En conjunto. Pero yo, personalmente, yo que estoy en Iria desde pequeñito, yo no recuerdo que, ahora hablaremos, que sí que hay, ¿cómo se llama? La Federación de Comercio de Iria. Bueno, pero no he visto... A mí pocas veces me llega algo que me incentive a comprar aquí, ¿sabes? No sé tú cómo lo verás, Vicente, pero obviamente no estoy hablando que se haga a escala como lo hace Consumo o Lidl, pero... Jo és que pense que, com bé has dit, és una competència desigual i tenim sort, tenim molta sort, de que tinguem a Roig i que Roig siga d'ací. Perquè Roig és una persona que se preocupa i té una mentalitat molt de... I pensa que això és algo molt bo que té de la terra. O sigui, vull dir, de fomentar el negoci, les empreses locals... En plan... Tiene lanzadera. Claro, ell és una persona que tu pots tenir l'opinió que tingués d'ell, però és un tio que se preocupa de que els negocis de la terra vagin bé i que l'economia se manegi, sí. Però Roig, si li dona la gana, podria fer com Walmart en Estats Units, carregar-se tot el comerç local, perquè és tan fàcil com agafar baixes preus una burra i afona tot el món. Jo ho sé molt, però si a mi una carnisseria tota la vida, que jo vaig molt a gust, me costa la bolsa la compra 90 pavos. I Roig, la mateixa qualitat, 20, per posar un exemple, que són les polítiques de Walmart, és que afona qualsevol comerç. I tenim la sort d'això. I que és una persona que sap de negoci, que va poquet a poquet i de més. Si se posarà en modo agressiu, i jo penso que això és un problema dels comerços locals, que no s'estan posant les piles perquè no funciona la cosa, no sé què. Si realment no estan sent competitius. I no el capitalisme, perquè això ja no és una qüestió de capitalisme, no sé què, no, és que el capitalisme, no sé què. No, això és una qüestió de comerç, el funcionament de comerç normal i corrent, com ha funcionat des de Mesopotàmia. Mira, por naturaleza el ser humano es egoísta. Pero es que si encima a esa naturaleza le sumas que ahora mismo en España estamos ahogados en el poder adquisitivo, es que es imposible hacer frente todos los días a una compra diaria en una carnicería o una verdulería de toda la vida. Es que es imposible y está mal porque generas al final pérdida de empleo de la gente de aquí, que cierren muchos locales. Y ya no es eso, sino también es un poco esta presencia predominante de las grandes cadenas contribuye un poco a la pérdida gradual de la identidad del pueblo, ¿no? Porque al final los comercios aportan una identidad a la comunidad, ¿sabes? Y un producto de la tierra, ¿sabes? Que quizás no te... Que vale, yo qué sé, es que por ejemplo te puedo ofrecer Lidl te puede ofrecer una paella. Pero la paella va a ser una putísima mierda la que te ofrezca, por mucho. Y quizás una casa de comidas de aquí te va a ofrecer una paella buena. Pero ¿qué pasa? Que yo no puedo hacer frente a esa paella porque quizás en el Líder una paella envasada me la venden a 2,50 y allá 6 pavos la ración. Claro. O sea, y yo sé... També, i no perquè digues que ho ha pujat el preu a posta, sinó també perquè aquesta persona té uns gastos que el Lidl no té. Claro, y es una pérdida de identidad, o sea, y de cultura. Sí, que al final són tots assalariats de grans empreses i quan això xape, què? Porque al final yo no compraré paella
ni a la casa de comidas esa, porque es muy cara, ni al líder porque es una puta mierda. Mira, O sea, estic parlant l'altre dia, ara que has dit lo de la verduleria, no, que has dit productos de la tierra. La verduleria, per exemple, tu obres una verduleria i tu estàs obligat, però bueno, obligat a això, podríem veure-ho, perquè, bueno, no vull tampoc entrar molt del tema, però és lo típic de... Està obligat a seguir unes normes i demés, però és lo típic, no? La gent del poble sí que està obligat a seguir-la i després hi ha gent que no. Però... que a millor sí, jo ho he dit a lo millor sense saber i a lo millor després me tinc que callar la boca, però això és un poquet... Pense que és un pensament general. Si no, demani disculpes. Però igualment, tu, per exemple, obres una verduleria i tu no pots conseguir el género del camp que tens al costat? ¿es que es más caro? No, que no, més car no. Què va? O sea, tu tens que anar a Mercavalència a comprar el género allí. O sea, allí se junta el género a Central. vale, ¿no? yo me refiero a otra cosa, perdón. Ahora... No, disculpa. O sea, sí, me pensé que te referías a que no pots permitir-te pagar-ho, ¿no? Perquè No, és car. al final, ¿por qué se importan tantas naranjas de Sudáfrica, de Marruecos? Perquè se manipula el preu. ¿Sabes? ¿Y por qué no compras naranjas de la tierra? ¿Sabes? Pues és una manipulació de preu. Així t'obliguen a tindre uns mínims sanitaris i unes mogudes legislatives que fora no tenen. Claro, Básicamente. y eso lo mueven las grandes cadenas. Pero es que després, claro, o sea, lo que te diga, tú, vale, obres una verduleria, ¿no? I dic, vale, jo m'obres una verduleria, però jo tinc camps, jo vull vendre els meus camps. No pots? Tens que vendre el teu dels camps a Mercavalència. Si m'equivoque el que estic dient, demà disculpes també, però són temes molt complexos que al final no dominem, no? Però tu tens que vendre el teu a Mercavalència i després com recomprar-ho, no? Perquè sols pots vendre un percentatge d'aquest tipus de coses, de productes. O sigui, una verduleria de baix de casa, a millor sols pots vendre un 20% de productes de la terra. Perquè segons la legislació, no sé què, quina xorra és això? O sigui, sí, ho entenc, que té que tindre uns mínims, no?, d'això, però aquests mínims de control poden passar abans, no? I no tindre que anar a un mercat aposta que te posen el preu que es dona la gana, o sigui, perquè entonces jo tinc un camp de taronges, no? Jo te venc la taronja al comerç local, o al comerç central, perdó, a 3 cèntims, i ells te la venen a 3 euros. Però estan duent un 100% de benefici? Bueno, que un 100%, però una brutalitat. Eso sí que es puro capitalismo. Això és una barbaritat, tio. Entonces, claro, realment dius, productes de la terra, no te permetixen vendre els productes de la terra, sí. Això també és un camp que se podria tocar el dir, vale, com puc jo fer perquè el camp de... Tio, així Llíria en una borrada d'oliveres i el preu de l'oli sigui siguent a 40. No hi haurà alguna manera d'aconseguir que aquest preu baixe? És que a vegades ja no és ser competitiu, és que realment tu pots ser competitiu però les lleis i les normatives i les pressions de les grans empreses no te deixen. Claro, les opcions n'hi ha que saber veure-les. Això és una altra. Totalmente de acuerdo con lo que dices, Vicente. Creo que lo que acabas de decir no podría aportar nada más porque sería empeorarlo. ¿Sabes? Por eso, si no tiene nada más que decir sobre este punto, quiero avanzar un poco. Antes, decir lo guapo que está Civilino hoy, que hoy no hemos dicho nada. Hoy no em dir res, tío. ¿Alguna vez te digo que estás guapo? Porque creo que no te lo digo nunca. ¿No? Pues hoy estás muy guapo. És que, tio, a mi me sap molt mal. De veres, la gent teniu que... Així ja els meus oients... Digueu coses més boniques a la gent, perquè a mi l'alegreu el dia. En nosaltres que no li diguem suficient a Civilino lo guapo que està. Ui. Ja li ha crescut un poquet el moño, tío, desde que se rapalla y això, ara ja... Y el tatuaje ese que te has puesto en la frente, la verdad es que te queda bien. Mira, se ríe, se ríe. Home, el rollo Mike Tyson... És que el rollo Mike Tyson no me mola ara, però... Bueno, a las dones de xular-ho, seguríssim. haciendo la típica Sí. pausa para el agarrar a Civilino. Sí. ¿Cuánto llevamos, Civilino? Vale, O sea, vale, mitjoreta. vamos bien. Demà almoçar ja venim. Federació del Comerç de Llíria. Anem a entrar-hi a drapoi. Però on comencem, Miguel? Yo, como haciendo un buen trabajo de periodismo, ¿no? He hecho lo básico, que es meterme en su puta página web. ¿Qué me encuentro cuando...? Porque quiero ver exactamente qué hacen, tal. No, és que és una carta de presentació. És una carta, sí, És sí. el primer que veu la gent, Al final, si alguien se quiere enterar, Però realment Va, tu fer això comerç, veus cartells i demés, fer això comerç, però tu, si vols saber lo que és, lo primer és entrar... Avui en dia, lo primer és entrar a la web. Què veus? Miguel? pues he entrado porque, vale, ¿qué es la Federación de Comercio de Llíria? Bueno, pues voy al apartado, le doy y no hay nada.
O sea, ni siquiera explican qué es la federación. No sé si es un bug o no sé quién coño llevará esta página, ¿sabes? Luego, objetivos sí que se me abre. Que conste, vull dir, al comentari de Miguel, que no ho hem provat sols en el seu mòbil, ho hem provat en 3 telèfons diferents i en un portàtil i no funciona ninguno dels 3. O sea, que no es un error de teléfono, sino que es un error de la página web. Voy a proseguir. Los principales objetivos de la Federación del Comercio de Llíria son 2 puntos. Bueno, pues te ponen 5 puntos, que es representar y defender los intereses, promover el desarrollo económico, fomentar la colaboración, impulsar la innovación y dinamizar el comercio local. Es decir, que te lo ha escrito ChatGPT. O sea, literalmente, tú me dices que lo ha escrito una IA y yo te digo, vale, muchas gracias. Es literal, hemos treballs de máster. ¿Vale? Es tal cual. Dime 5 cosas que no sé qué. No sé, o sea, en objetivos que te podrías entrar un poco más a desarrollar y tal, dices... Sense voler ofendre así, si de veres ho ha escrito alguna persona, no, pero... Está bien, pero quizás es lo típico que yo sabría decirte sin leer tu página web, ¿sabes? Te lo podría adivinar lo que vas a poner. És un poc dir coses sense dir res, perquè realment és com qualsevol federació de comerç se sobreentén que busca això. Claro, y a mí me gustaría también que se explicase un poco el primer punto, por ejemplo, representar y defender los intereses, ¿cómo lo haces? O ¿cómo promueves el desarrollo económico? Claro. ¿Sabes? ¿Cómo impulsáis la innovación? Porque a mí, o sea, yo veo actualidad, por ejemplo, por cierto, un inciso, la pestaña de categorías tampoco va. Pero sí, bueno. No, la de categories no és la que obria a una pestanya... No va a pestanya. N'hi ha una que obria una pestanya que és business y entres y tampoco ni res. No. Y bueno, los puntos que te he dicho, yo te digo, vale, está muy bien, muy bonito. El impulso en la innovación, el desarrollo económico, ¿cómo lo haces? Pues me voy a actualidad, porque claro, categorías no hay. Y en actualidad lo único que te ponen es un resumen de Avalem, que lo publica la Generalitat Valenciana, o sea, es un puto copy y pega del documento de 2023. Y que realmente no es de Llíria, sino claro, que es de Valencia, es general. Claro, que son las ayudas y tal, ¿vale? Y poco, es que no, al final no queda nada claro, o sea, si yo fuera una persona de 70 años, tío, que es Bueno, esa es una otra, ¿sabes? No voy a caer en estereotipos, pero que al final, que las personas mayores, porque no han vivido la era de la digitalización y tal, como los más jóvenes, pues les cuesta un poco más, ¿no? Pero yo me pongo en la piel de una persona de 70, 80 años que quiere informarse de esto, tío, y no puede. Pero es que... Imagina que tú vas a colaborar en algo. Que dius, tío, pues yo qué sé, eres un empresari que vol invertir en Llíria o vol fer... No sé. Y tú entres ahí. ¿Qué penses? Es que tafones, ¿eh? Sí. Es que, perdona, es que estoy intentando... Estoy en la web, tío, y estoy dándole... No sé para qué ponen distintos puntos, porque, por ejemplo, el punto de digitalización no se me abre. Y esta página web, vull dir, que, si no m'equivoqué, ja du temps, que no és... Podria entendre que estiguera aixina, que a lo millor és el cas, si digueres l'hem fet la setmana passada o és un prototipo. Es que estoy leyendo frases tan populistas, ¿sabes? En campañas. Vale, pues la penúltima campaña... Bueno, la última campaña... el mejor regalo para mamá, seguro que las encuentras en el comercio local. Vive tu ciudad y practica el comercio local por cada vez que compra. Elige el mundo que quieres. Vale. Feliz Día de la Madre. Luego, celebramos el Día de la Mujer reivindicando nuestro sector y poniendo énfasis en nuestros retos. Vale, ¿cómo lo haces? Es que... No sé qué tipo de campañas, no sé quién coño lleva marketing de la Federación del Comercio. Sí, pensé que es una cosa que debería estar... Quizás soy el tonto. Claro, igual son mesures súper... Pero como buen tonto, es que las páginas web, ¿vale? Y cuando quieres explicar algo, tiene que ser algo que un tonto lo puede entender. Pero una página web es complicada. Sí, pero ¿por qué Twitter, Facebook triunfaron tanto en su momento? Porque está hecha para que una persona normal se entiende y se aclare con, vale, este apartado está aquí, o sea, está hecho de una manera sencilla. O Instagram, por ejemplo. Claro. Instagram es fácil que Instagram es vais y después el botón de perfil. Fin. Claro. ¿Por qué un niño de 9 años se usa un iPhone? Porque son unos genios los desarrolladores de Apple. ¿Sabes? Porque está, de hecho, algo tan complicado está hecho de manera tan sencilla, pues tío, esto tendría que ser igual. Y yo creo que tengo cierto nivel intelectual para poder buscar cosas, ¿sabes? Por lo menos algo tengo.
y no encuentro nada de lo que quieren, de qué es, simplemente la pregunta de qué es la Federación de Comercio, no me saben responder. Claro. És que, clar, vull dir, pensa que la gent que va a comerç local sol ser gent de mitjana edat i de més. Són gent que està en el borde de la digitalització. O sigui, mon pare era el típic que està en aquest espectre d'anys, era el típic que se comprava les revistes de com gastar un ordenador, que imagina que tot el món, si no les comprava perquè mon pare s'interessava de com funcionava un ordenador, és perquè li ho han contat, no és perquè digues que no s'ha criat en ello, no? Ho han anat aprenent sobre la marxa. Ese tipus de coses, la gent que ja s'ha criat en ello, té que tindre incentiu, és la que t'estàs dirigint, no? Si fas això, tindrà que ser interessant o tindrà que aplegar a la gent. Tio, un perfil de Twitter, un perfil de TikTok, un perfil d'Instagram que manegi les coses, que imagina que tindrà un perfil d'Instagram. Sí, perquè jo crec que el seguia, però coses que de veres apleguen a la gent, saps? Per exemple, l'altre dia, buscant per casa, vas trobar que era un boletí, típic boletí de propaganda que fan, jo que sé, en Consum, la revista Consum, no? Que diu... Veus, per exemple? Estem veient així el Twitter, no? Veus? Publicacions i demés. Clar, així tenim, diguem, pues, sorteig de Sant Valentí, que retuiteja coses de l'Ajuntament i demés, però, hòstia, claro, o sea, estem parlant de, és que tinc així de civilino que m'està informant, que el perfil, les últimes publicacions són de l'any passat. Claro, l'any passat quan estem quasi en 2024. No sé, yo hago un llamamiento desde este famoso podcast a Juan Motilla, que es el presidente de la Federación del Comercio de Llíria, a que venga aquí y nos lo explique. Me pareix molt bé. A veure si la plega a això. I si no, Sí, se posarem en contacte en ell. Igual que yo he echado bilis ahora mismo sobre la Federación de Comercio, pues que venga él, ¿sabes? Y me diga, mira, pues tú eres un estúpido porque hacemos esto y tú no lo sabes. Pues, pero que me lo diga. Y estén triunfant y no sé qué. Y que me demuestre que soy un estúpido. Y que se queden tranquils, que digan, bueno, exacto. Y yo... Saben que Juan Motilla està per les nits velant perquè Llíria funcione bé. Exacto. Y si me demuestra que soy un estúpido, me quedaré tranquilo. ¿Sabes? Pero yo no veo el suficiente apoyo. ¿Sabes? Porque al final yo salgo por Llíria, ¿sabes? Si me voy al Líder voy a ver mucha más gente que en cualquier carnicería o en cualquier verdulería. ¿Sabes? Y si quizás si esos pequeños locales siguen existiendo a día de hoy, es por el típico consumidor fiel. No, i per ells. Perquè n'hi haurà locals que s'hauran federat i demés, però la clientela que han guanyat no és per la promoció de la federació, sinó que és perquè s'han currat la clientela, han treballat com a autèntics jabatos. Subsistirán por los consumidores fieles que tienen de toda la vida. Sí, o que altres que han guanyat a pulso. No que digues, buah, no, jo és que m'entera per això, no crec que sigui el tema. Però mira, el que volia comentar antes, que se me ho he deixat a mitges. Lo de la propaganda, no? O sigui, l'altre dia trobi per casa una propaganda que es feia en el poble sobre pues, coses diverses de preus. O sigui, no sé, típica revista d'esta de menjar que te van posant els preus de com estan les coses i això. Tio, d'ací en Llíria, de diferents comerços, no, vale, pues així està el preu, no sé què, així està el preu, no sé quant, així està el preu. Jo ho veig una bona idea. No t'és que diguen que gastar-te el preu econòmic, que no sé quan costarà l'imprimir això, però ja és una faena, anar casa per casa i demés. Pot servir, avui en dia menys, però pot servir. Però també, si no pots fer-ho digital, en plan, aquesta pàgina web que no se funciona, fer, diguem, pues tipo, no sé, com el panel del McDonald's que tens les hamburgueses del preu baix, lo mateix en productes locals. En plan, una categoria, no? Que mos contrate Juan Motilla per a idees. Tu fas la pàgina web, no? I vas posant comerços que tens, no? I tu pots entrar al comerç i veure els preus, però ja no en plan sols comerços de vendre coses, sinó, per exemple, estem parlant verduleries, fruteries, carnisseries, però també, per exemple, jocs d'estètica, llocs a millor de servicis, inclús bars, que se poden promocionar ahí. Sí. I tu tens en un lloc central que la gent diga vaig entrar a la pàgina web de la Federació de Comerç,
No tens que entrar a buscar en Google X cosa. Saps? Tu entres a la pàgina web de la Federació de Comerç i ja ho tens tot. Ja està. O sigui, pots posar anuncis si vols. Perquè si tot el món entrarà ahí, tot el món veurà una publicitat. Pots treure diners de sponsors. Vale, ya lo tienes de patrocinador. Ya está. Pues quien nos quiera contratar para marketing, publicidad... Ja ho he dit al principi del programa. Ja anàvem preparant-ho per ara. De que nosaltres se venem al mejor postor. Bueno, yo un poco también, que si no esto se hace muy largo, para concluir, yo solo quiero hacer una reflexión de que los comercios locales no son simplemente puntos de venta, sino también son espacios donde los residentes se encuentran, interactúan, es decir, un espacio, ¿sabes? Espacio. No sé, ahora seré latinoamericano. Claro. Bueno, un espacio... Eres de los del espacio. Espacio. Litquila. De Litquila. Y Litquila, Tiago... No sé qué más. Bueno, que no son... El Miguel. Son espacios donde los residentes se encuentran, interactúan y construyen relaciones. Es decir, son... pues eso, son espacios donde hay conexiones entre la comunidad y que yo creo que sería muy... Me daría mucha pena que se perdieran estos tipos de encuentros, ¿no? Porque ya no solo creas un impacto económico negativo, sino también para, lo que digo, la comunidad, no quiero ser repetitivo. Y nada, yo simplemente quería acabar con eso, que debemos encontrar cierto punto de estabilidad, ¿no? Pero hasta que no se regule un poco el panorama económico del país, por el tema de los salarios y los alimentos, no creo que vaya a ser posible a corto o medio plazo. Però pensa que se poden fer iniciatives per a revitalitzar el comerç local i estan ahí i n'hi ha que també saber veure-les. I moltes vegades posar-se les piles per a fer-ho, perquè ara vull dir, ara està bé la cosa, perquè com has dit tu, la gent estos comerços tenen la seva clientela i evidentment, normalment el comerç mitjà local no és un comerç que aspira a convertir-se en una multinacional. O sigui, jo ho entenc que dius, home, són gent que treballa de carnisser, no va de repente a obrir 3 sucursals en Benaguasil, una altra en la Pobla i de més, i començarà a ser la millor carnisseria de València. Simplement vol hacer free carne, no. Vol, en plan, pues, tindre diners, no sé què. No és, per exemple, que a Susi que obrigué lo del Starbucks este de Llíria, que va ser un èxit, o el Satuna, que són iniciatives que han estat super... Tio, el Satuna està sempre ple. Està sempre ple. No sé qui el va obrir. Bueno, no ho sé, no tinc idea. O el Gecko, per exemple, és una molt bona iniciativa. Que las hamburguesas están muy buenas. Sin embargo, el Gecko sí que lo veo... No lo veo muy lleno, ¿eh? No, siempre que paso... Y me sabe mal porque hacen buenas hamburguesas, creo que tienen los precios típicos de una hamburguesería, ¿sabes? Incluso un poco menos. Que está claro que no es algo que puedas ir todos los días. A mí la localización, que así en Llíria... Al final estás en la plaza del ayuntamiento. Ya, pero es que Llíria això és extra radio. Ya. En Llíria los ayuntamientos es barrio chungo. Pero por ejemplo, al Gecko no se la apoya, por ejemplo, y me sabe mal porque tuve una... No sé, en una hamburguesa... No sé si me acuerdo del nombre cómo era. Bueno, pero a mí me encantó, tengo que volver. No estoy haciendo promoción, o sea, bueno, sí estoy haciendo promoción, pero gratis porque no me he contactado ni nada. Sí, encara no tenim sponsors, cualquier sponsor que esté interesado, póngase en contacto en 633 23 96 60. Gordi no, sí, pero Gordi todavía no ha soltado un euro. ¿eh? Ya le convenceremos. Ya le convenceremos, exacto. Però, per exemple, tio, aquestes iniciatives estan molt bé. Per exemple, tenia una idea que un poquet en esta línia de lo de... Bueno, no anem a parlar ja de Morredor. Lo de la Molsaret, Llíria, és molt bona idea, però, per exemple, estàs apoyant coses que realment en Llíria ja tenen moviment. És molt original, o sigui, no se'n diguen que no sigui bona idea, però, clar, especialment els bars crec que és lo que de Llíria és el millor que funciona. Hombre, que un bar funciona en Llíria... en Benaguacil y en Torremolinos. Es que aquí en España. Es que pasas un bar en una carretera claro. nacional y te funciona. Eso, los bares, ahí yo no he querido entrar porque los bares está claro que eso te va a funcionar. Claro, ahí podrían hacer un altre programa. A no ser que sea una putísima mierda de bar, que no suele... Uy, y aunque sea una puta mierda de bar, para tomarte una cerveza, ¿sabes? Fem un especial de provant armosars. Sí. De Llíria. Podem fer-ho, total. Pero que nos lo paguen nuestros oyentes. Claro. Sí. Hacemos un... Pasem crowdfunding de estos, para que nosotros comamos... Un Patreon. Exacto. Bueno, che, si quieres vamos concluyendo ya, ¿no, Vicente? No, anem a dir un parell de cosetes més i ja acabem, que si no se m'ho farà molt tard, que és veritat que un segon de temps. Però és que volia comentar-lo del tema del mercat central, això. Perquè, per exemple, lo de Morredor, lo de Forreseria Llíria, són bones iniciatives, però realment no se marquen competitives. El que hem dit, per exemple, del transport sí que seria una bona idea.
I, per exemple, hi ha una idea que podria ser bona, que és la creació d'un mercat central de Llíria. Però un mercat central bé, no el que tenim és l'Ajuntament, que això és un niu de rates, amb molt de respecte, és evidentment, sense faltar el respecte a tota la gent que tinga el local ahí, jo ho dic sobretot per lo que és un sòtano. És un sòtano que damunt, per exemple, així civilino, quan jo li dic jo, no tant lo del mercat central, me diu, bueno, però això m'han convertit en una oficina, ahí anillo jo a renovar-me el DNI, i dic, no, no és ahí, és al costat, veus, és que aquest tipus de coses, que damunt està en una zona que realment ja no té moviment, perquè són barris, pues, són barris marginals, no, és així, que no... que és el tipus de gent que si va a comprar anirà a la gran superfície. Però perquè no té aquesta cultura del comprar en el dia a dia ni això. Clar, jo penso que una idea molt bona seria crear un local gran, no te parle el Mercat Central de València, però una cosa pareguda. N'hi ha molts pobles que són la meitat de Llíria i tenen un mercat central que és espectacular. Un edifici noucentista, que és una nave i tenen els locals dins, en plan ben ventilat, ben il·luminat. Jo agafaria on se fa avui en dia els Bous, que n'hi havia tanta polèmica, que ara me sap mal dir-ho perquè és un bon lloc i està el pàrquing i demés. Jo el pàrquing el posaria en qualsevol dels descampats que n'hi ha al costat i aplanaria la zona que n'hi ha davant de la Creu de la Venta, ahí posaria el descampat, o a la inversa faria ahí un local, o sigui, compraria els terrenos al costat de la casa esta que és patrimoni del poble i demés, pues els terrenos i això edificaria ahí un mercat central. Enfront de la Creu de la Venta, és que és poètic, vull dir, és que és perfecte. Està la Creu de la Venta, que ahí, si no m'equivoco, històricament estava el mercat de l'així de la ciutat, agafes i fas allà un edifici gran i li dones als comerços locals que estiguen federats en la Federació de Comerç o el que siga, una paraeta gratis. Dius, vale, mira, així hem fet el local n'hi ha espai per 30 paraetes, pues anem a ixen a subhasta o a sorteig, no? Les paraetes que li pertoquen. Entonces, pues jo què sé, Xelvano, Banaclós, el que siga, tenen una paraeta allí. Entonces la gent va tota a un punt i ahí pot fer tota la compra i no té que anar-se'n tot el matí per ahí. Para cada tema, cada semana tienes una iniciativa buena, ¿eh? Ya, tío, es que... ¿Te sale imprevisto o te lo piensas en casa? Yo en casa, tío. ¿Sí? Sí. Joder. Pues eres una gran mente. Claro, estoy en un jacuzzi personal, con mis flores de loto flotando y aires de lavanda. La verdad es que me quedo anodadado. Hostia. Anodadado. ¿Has usado esa palabra alguna vez? Sí, pero no para ese contexto. ¿Para qué contexto? No vas a dir-ho. No. Però bueno, por sí, com ara penso que ja anem a concluir, anem a passar un poquet a la programació cultural, que tenim així diverses cosetes. Hem optat per un enfoque diferent. Sé que avui tenim més cine que altres dies, encara que la setmana que avui, Civilino, el cine està fluixet, estem un poc decepcionats. Però bueno, passant a la programació cultural. Tenim en el cine de la Unió el diumenge 26, són les dues pel·lícules, són del diumenge 26, tenim a les 5 Trolls 3, todos juntos, peliculón para los más pequeños de la casa, i després, no sé si serà per estar pels més xicotes de la casa, però tenim Five Nights at Freddy's a les 7:30, que no sé exactament quin enfoque li han donat, però bàsicament és, no sé explicar de què va la pel·lícula, perquè la de Trolls 3 no té... Però bàsicament és una pel·lícula que va d'un segurata que té que treballar en un lloc d'animació infantil i els robots com que prenen vida i són assassinos. O sea, la gent més jove o que hagi jugat al videojoc en el qual està inspirat pues tindrà més idea. Però perquè la gent potser s'anime a anar. Després tenim el... Bueno, en seguida, o sea, no sé si la gent li donarà temps a veure perquè és el dijous 23 de novembre, Abraham Cupeiro, en el seu espectacle Sonidos Olvidados, que és a les 7 de l'espre a la Sang. Jo penso que sols per el fet que la Sang estigui oberta ja mereix la pena entrar i veure... Bueno, la Sang és un monumentazo que, de fet, l'altre m'enterí que és en el selectiu de la Comunitat Valenciana, no tenia ni idea. Però, bueno, sols per entrar a la Sang, entrada totalment gratuïta, i per veure l'espectacle, però és que mereix molt la pena. I ja per últim tenim un musical, Pinocho, un musical per a soñar, el diumenge 26, a les 6 de la vesprada en el Llar dels Jubilats. L'entrada costa 3 euros i avisem que no es podrà comprar en taquilla, sinó que tenen que comprar-se per la app o per Cultura, no? Havien comentat.
I això és tot per l'episodi d'avui. Espero que hagi disfrutat. No sé, crec que ha sigut més llarg de lo habitual, si no m'equivoque. Disculpeu si vos es fa llarg. I si no, pues, bueno, 50 minutets, ojo, anem millorant, Miguel? Está bien, está bien. Està molt bé, està molt bé. Però farem un especial de 6 hores per aguantar mossars. En càmera i tot. Me tendré que meter alguna cosa ilegal para aguantar 6 horas. Però, tio... O sea, en directe per Twitch. O sea, Monster y tal. Cazalla. Cazalla, claro. No, drogas no, por favor, drogas no. No, exacte. Eso de Wild Project, aquí sanos. Aquí sanos. Bueno, depèn, si vas en la part de Migue, sanos. Si vas en la meua, a mi me la pela. I res, xiques. Bueno, pues ja per finalitzar el programa, moltíssimes gràcies per gent que ha disfrutat el capítol d'avui. I sobretot, Miguel. Sed felices.